M'agrada perquè el primer tema és you are, punts suspensius. Què vol dir això? You are què? You are què podríem dir que són? Què podríem dir que són? A veure, què podríem dir que són? You are, tu ets, què? Beautiful. Diu que sou guapos i guapes. Què més poden ser? Amazing, sou increïbles, diuen. Què més? The best, els millors. Depèn del dia, ja t'ho dic jo, Tu perquè no els tens cada dia... Bueno, tu no els tens, el teu. I els professors i professores què són? A veure, you are? Happy. Feliç. És una escola feliç? Tradell és una escola feliç? Bueno, això està bé, no? Què més és l'escola? A veure... És com aquella enquesta pels pares i mares. Que sí que l'heu de... Però en directe. Ja han rebut les respostes, Estem molt contents. Però hi ha alguna resposta així que intentarem fer-ho millor, Vale? Bueno, va, en fi, aquest tema del you are all that I want, em sembla que es diu, Ets tot el que jo vull, que hem traduït en català. I a més, tenim la sort de començar aquesta segona etapa del concert amb una veu espectacular, o sigui, tindrem una solista que canta com els àngels. Luma, sisplau, pots venir cap aquí, Luma? Un aplaudiment per Luma. A part que cantar no és només un do, sinó cantar davant és la capacitat de perdre els prejudicis i les pors davant la societat. I això és el que té l'Uma. A part de bona veu, no té cap problema en sortir aquí i cantar davant de tots vosaltres. I això és una cosa que heu d'aprendre tots, els que no hagin après. De sortir a dalt d'un escenari a perdre la por, a plantar cara davant la societat quan hi ha un problema, quan s'ha de revolucionar la societat per crear el món millor. Sí? Això és el que ens ensenyarà l'Uma ara mateix. Hi ha algú a dir
perquè s'acabi la violència masclista. Aquesta rosa és perquè ningú passi gana. Aquesta rosa és perquè tothom aprengui que tots som iguals però alhora som diferents. Fixa't, sóc tan bonica que quan em
convidarem els petits, més petits, a pujar per cantar aquesta cançó que hem gravat aquest any. Bueno, famílies, moltes gràcies a tots per venir. Ens veiem al setembre amb molta més canya, molt més rock and roll i molta més passió per la música. Fins una altra!
Sembla que ara sí, eh? Ara sí. Moltes gràcies, que passeu un molt bon estiu. Recordeu comentar als vostres fills, filles, que estudien una miqueta de música, que no es passin tot el dia tocant la guitarra, ni la bateria, ni el saxo. Però alguna estoneta sí estaria bé. Vale? Molt bon estiu a tothom.